Ara rebrem a un tio que té més dades dels catalans que els espies del CNI. Un aplaudiment, si us plau, per The One and Only Oriol de Balanzó. Endavant! Aquest és l'Oriol. Bé, què ha passat aquí? Bueno, són els kabukis, ja saps. Ha passat que hi havia un conveni nou a TV3 i estàveu celebrant-ho. Més o menys, més o menys. Ja saps com van els kabukis. Va, escolteu, voleu un mirall on poder-vos mirar com a catalans, però també petar-vos els grans? Doncs exactament això és el que us porto. Un mirall per saber com som nosaltres, els catalans. Que maco, que maco. Visca Catalunya! Pam, pararam, pam, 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 pam. Va, i avui no us parlo d'una enquesta d'aquestes oficials, de les que hem gastat molts diners nostres per saber exactament com som, sinó que parlo d'una enquesta d'aquestes que fan als diaris i que respon una mica qui vol. La gent que respon a les enquestes dels diaris no sé qui són, però pressuposarem que són els catalans. Que et preguntaràs, en què s'assembla una enquesta elaborada per un grup d'experts amb molts diners amb una enquesta elaborada per no gens experts i amb un diari? Em flipen aquestes enquestes, sí. Doncs s'assemblen en què ens és absolutament igual si són científicament acurades i només ens interessa el mateix que ens interessa dels partits de l'Espanyol a aquestes alçades de la temporada, que és el resultat. Sí. I em sap greu per la gent de l'Espanyol, algú ha rigut per aquí, suposo que és gent de l'Espanyol, que està molt nerviós. Sempre venen molts pericos, aquest programa. No ha anat bé. Doncs bé, què ha preguntat Nació Digital, que és el diari que hem escollit per destacar aquesta enquesta? Mític diari, mític diari. Doncs és un dels diaris més llegits en digital a Catalunya. Doncs ha preguntat una cosa molt important. Ha preguntat quina és la millor cançó d'amor en català de tots els temps. Home, ja està claríssim. Tu ja la saps? Home, clar que la sé. Vols apuntar-te en un paper? Sí, sí, sí. Apunta-ho. Confeti. Vale, vale. Vinga. No, ja ho tinc, aquí a la mà, mira. A la mà, d'alguna cosa havia de servir la mà esquerra. Exacte. Molt bé, perfecte. Doncs compte, perquè a la Nació Digital són una gent ambiciosa i no han decidit fer una votació sobre la millor cançó en català dels darrers 500 anys, per exemple, sinó la millor de tots els temps. Estranyament, en els 30 temes, les 30 cançons que hi ha, no hi ha cap hit dels que tocaven al poblat Iber d'Ullastret 200 anys abans de Crist. Bueno, que no sé com devia sonar allò. Suposo que devien ser cançons, vosaltres que sou les expertes en música, amb lletres simples i directes, no sé, tipus una Iber como yo no está hecho pa romanos como tú. Mítica. Mítica. Romanos como tú. A veure. Ja la tinc, eh? Espera, s'ha de dir que el català antic sonava molt com el castellà de Colòmbia, és una cosa que la gent no s'identifica, ja ho sap, però entrem en matèria, sisplau. Què diuen les de més de 2.000 persones que han votat a la millor cançó en català de tots els temps? Doncs la millor cançó en català de tots els temps és, t'ho diré d'aquí una estona, perquè primer em vull centrar en una altra, en la cançó número 11. La 11, eh? La 11. No la 1, la 11. La 11a cançó d'amor, millor cançó d'amor, doncs és molt llarg, això. És aquesta. A veure. Benvolgut, permet-me suposar que malgrat no haguem gaudit de presentació oficial, més o menys així com jo, estàs assabentat de la meva existència, de les coses que faig. Benvolgut, jo el reconec. Aplaudiu perquè el regidor us ha posat una pistola al cap. Però un moment, què ens està passant als catalans? Una de les millors cançons d'amor de tots els temps que tenim és una cançó dedicada a l'ex de la teva parella. Però quina és aquesta perversió, què cony és? Imagineu-vos que estàs amb la teva parella i li preguntes, o ell li pregunta, carinyo, què és el que més t'agrada de mi? I tu li dius, el cul del teu ex. Oi que és molt estrany? Doncs això no pot ser una cançó d'amor. És raro. Vull dir, seria com si un cop aconseguida la independència de Catalunya, els catalans decidíssim que el nostre himne nacional, és l'himne d'Espanya cantat per Marta Sánchez. Hòstia. Na, na, o per Bisbal. Oh, uau. Espanya, a Dios le doy las gracias por nacer aquí. Sí,
Arnau, sé que molts de vosaltres, i entre ells tu, sé que molts de vosaltres no volíeu recordar que això havia passat, però sí, hi ha coses que cal acceptar, que han passat. Espanya és fascinant. Per exemple, que l'himne d'Espanya, que no té lletra, va ser versionat amb lletra per Plácido Domingo i Marta Sánchez. Això ha passat i calia que us ho recordés. No, no. Hi ha coses que han passat i cal recordar-les. Que Figo continuava sent guapo quan va fitxar pel Madrid. Això és real i cal recordar-ho, perquè esteu fent veure que no. Era bastant guapo. No, és bastant guapo. Encara. Encara ara. Encara. Compara't tu, que en tens 31, en Figo, que en té 86. Fill de puta. I jo em faria abans en Figo. Però bé, en tot cas, deixeu-me dir que no sé per què, però la primera solista femenina que apareix en aquest rànquing de millors cançons en català d'amor de tots els temps és en el número 29, és a dir, fins a la 29 i 30, que és la Su. Su. No sé qui és, però sona bastant. No saps qui és la Su? No, però sona bastant. Però si jo soc jo el puto boomer, tio. Jo no puc estar al dia de tot, tio. Julieta tampoc saps qui és. Julieta sí, la vaig entrevistar aquí. Ah, bueno, està bé que te'n recordis de gent que has entrevistat. Doncs en tot cas, Su i Julieta estan als llocs 29 i 30. Però continuem en el terreny que ens interessa, que és el dels mascles dolguts i ressentits. Que és bàsicament el que hi ha des de la posició... El meu gènere preferit. Doncs des de la posició 1, més o menys, fins a la 25 de les... Som homes? Sí, sí, bàsicament són homes cantant des del ressentiment. Perquè sí, la majoria de cançons que hem votat com a millor cançó d'amor en català són homes els qui els han deixat. Per algú seria, pavo. Centrem-nos... Hem tornat a guanyar, els homes. Sí, és estrany, perquè fins ara era tot una... Per fi. Els homes blancs s'han tornat a guanyar, sí senyor. Centrem-nos en el número 8 de la llista de cançons més votades, la millor cançó d'amor de la història en català, etcètera. Alguna que em sàpiga. Aquesta, si no te la saps, també és que ets un marcià. El número 8 és aquesta. Sense tu jo no puc, sense tu si no hi ets, sense tu jo no sóc ningú. Sí, no? A veure... És Blink 182 en català, què és això? Era això, però sentir aquesta cançó, si això estava no sé quina sèrie de gent... De què era? De gent que feia pena, però... Dawson's Creek, que on estava? Dawson's Creek català, era Polseres Vermelles, amb tots aquells nens que Albert Espinosa... És que jo no ho vaig veure, allò era molt trist. Doncs aquella sèrie, i aquesta era la cançó. En tot cas, vull centrar-me en una cosa, que és analitzem la lletra d'aquesta cançó. Sisplau, m'encanta analitzar lletres. És de nit. És de nit? Fins aquí bé? Ok. És tot fosc. Perquè és de nit, perquè és de nit. Sí, és de nit, és normal, exactament. Estic sol i no hi ha ningú. Té sentit, també. No ho sé, és difícil de saber si és de nit i està fosc, com saps que estàs sol. Sí, però si estàs sol, no hi ha ningú. Això sí, però la primera part no té per què ser certa. Vale, vale. És de nit, et sonarà perquè ho ha dit fa un moment. Diu, un racó dins del cor, ella hi és a dins. A veure, és a dir, no a tot el cor. Ella no t'ha ocupat tot el cor. Era un racó. T'ha ocupat un racó. Quin racó? El Blue Space del teu cor? El pitjor racó. No ho sé, les clavegueres del teu cor? El més barat, ja t'ho dic. No ho aclareixen. Diu, els seus ulls són brillants. Droga. Droga. I un somriure extravagant. Droga. Més droga o codictus. Uau. Que podria ser. Ja no hi és. No rigueu aquestes bromes. Però ja no hi és a on? No ho sé, un moment. Suposo que al seu cor, però diu, ja no hi és. L'he perduda. Xato. Xato. Potser no l'has perduda, potser va marxar. Continua la lletra. Va marxar, confirma, lluny del meu abast. Val, va marxar, confirmem. Confirmem segurament també que hi havia ordre d'allunyament. Vull dir que... Total, que al final no saps si aquesta és la vuitena millor cançó d'amor de la història en català o un capítol de crims. Uau. Anem al número 1. Jo tinc dues opcions. Com que tens dues opcions? T'has apuntat un nom. No, tinc un altre aquí. Però això és fer trampa i has intentat fer trampa, has perdut estrepitosament. No, no, no. Jo tinc la que crec, que és la número 1 de Catalunya, i tinc la que m'agradaria que fos la número 1 de Catalunya. Avui és el teu programa i es nota molt perquè ha marxat la Danae i al final que ja són dos tios blancs que presenten aquest programa. Jo crec que el highlight és els dos tios blancs aquí. En tot cas, dirigeixes tu el programa avui d'alguna manera o el presentes, vols dir la cançó o vols que et digui jo quina és la cançó catalana més votada de la història del romanticisme? Jo, per mi, és... La número 1 serà, jo dic que és Boig per tu, de Sau. Doncs la cançó que hem votat els catalans com a millor cançó de la història en català d'amor és aquesta. Oïdes, nena, estic boig per tu.
el nostre Kurt Cobain. Vale. Una mica. Recordem que aquesta és una cançó d'un grup que té el nom d'un pantà que està sec, on sí. Ara mateix estem electrocutant peixos. Correcte. Una cançó que més diu, però dins la meva copa veig, reflexada la teva llum. És reflectida! Hòstia! És reflectida. Hòstia! La millor cançó en català, perdoneu, bueno, de tots els temps. És una llicència. D'amor. És una llicència. Quina llicència, home. Ni que polles, que té les Ullol. Mateixes síl·labes, tio, reflectida. En tot el procés de gravació no va ningú aixecar la mà i dir... Carles, Pep, ja et deixarem tocant el pantà de Sau o un piano quan estigui sec i estiguem electrocutant peixos, però és reflectida. Total. Conclusió. Vinga. Si el que volem és ser un país normal, potser que comencem a tenir cançons d'amor normals. Tipus Together Forever, Together Forever, Forever and Together Forever. És molt maca. I ja està. Tranquils, senzill. País normal. Sí. És aquí la cosa. Bastant va, bé. Recordeu que les enquestes no diuen la veritat, però vosaltres tampoc. És veritat. Ja puc dir la que vull que sigui? Sí, pots dir que vulguis. Calgary... Nena, apunta'm. Calgary 88 d'Antònia Font. Aquesta te la sabies, eh? Aquesta és boníssima. Teràpia de xoc. És, és maquíssima. Què estaves fumant durant tota l'època de pulseres vermelles? Un fort aplaudiment per Oriol de Balanzó, sisplau, el puto amo. Moltes gràcies. I ara... anem a acomiadar. Gràcies a tots vosaltres, gràcies a la Mercabanda, Joina, Maria, Leia i la noia nova, per la qual no m'he pres el nom. Abril. Gràcies als que esteu a casa veient aquest programa. Sou els putos amos, sou uns herois. I tornem, jo què sé, quan tornem? Un altre dia, no? Un altre dia amb la Danae. Dilluns. Què? Dilluns. Amb la Danae. Ah, el dilluns, no fem festa. El dilluns ens teniu aquí. Visca Catalunya i visca el Zona Franca. Vinga, endavant. Tommy! Woo!